el 5 de desembre de l'any 2000, el Molí obria les seues portes com a centre cultural de proximitat. Els objectius eren clars. D'una banda, generar una oferta cultural estable i de qualitat a què tinguera accés tota la població de Benetússer. I d'altra, acollir i donar resposta a les inquietuds creatives de benetússines i benetússins i de les seues entitats culturals. Al llarg d'aquestos 20 anys, han sigut nombroses les propostes artístiques que ha acollit el seu escenari, testimoni fidel de la participació de les entitats locals en la programació del centre, així com de l'evolució de les seues creacions i de la trajectòria dels grups, els quals hi van viure experiències màgiques i emocionants. Noves oportunitats per a l'agrupació. La realización de muchos de nuestros sueños. Hacer poesía en libertad. He cantat en la coral Mare de Déu dels Socors i he col·laborat en altres associacions de Benetússer. L'estrena d'este centre cultural i després de més de 60 representacions continuem en la mateixa il·lusió. Un sinfí d'emocions i un viatge a través dels nostres balls per les nostres comarques. La música desde dentro y el calor de los aplausos del pueblo de Benetússer. El 20 aniversari del centre ha estat marcat per la pandèmia que ha afectat el món sencer, a partir de la qual el Molí va haver d'ajornar la seva programació sobtadament en el mes de març. Agobi, ansietat, impotència, horror, silenci. No obstant això, i a partir del moment en què la desescalada li ho va permetre, el Molí, que venia reinventant-se des de la primavera, reprèn les activitats gràcies a la participació de les associacions culturals, ara a la plaça. D'una manera responsable i valenta, la cultura a Benetússer continua caminant. Desitgem un any ple de salut, besos i abraços. En el 21 volgueren pujar a l'escenari. Volveremos, seguro. A la poesía no hay quien la pare. En el 2021, la coral volguera tornar a cantar sense mascarilla. Bones festes de Nadal. Esperamos retomar pasacalle y conciertos y que podáis disfrutar de la que es vuestra música. Desde el Grupo Drama, para el 2021, deseamos que arriba el telón. Vos desitgem per al 2021 un any ple de teatre, de música i de molts abraços. Bons Nadals i per al 2021 nosaltres estarem a l'escenari. Vos esperem al pati de butaques.